hi ha molta gent que escriu molt bé, i llavors sensació de que guanyes un premi per detalls, no? Llavors hi ha molts, sempre molts llibres molt bons, tots els premis tenen molt de nivell, i llavors, doncs, depenent de la temàtica, depenent de... Bueno, vull dir que evidentment has de fer una bona obra, però després jo sempre crec que hi ha un punt de sort, vull dir que, per tant, molt content, que no passa cada dia, no? De fet, que siguin escriptors és una mica l'excusa, perquè un escriptor és una persona que té un vessant públic, que són persones que habitualment sempre s'han associat, doncs, això, doncs, a certs vicis o a certs, no?, a caràcters extrems, i això et dona joc, però en definitiva és l'excusa per parlar això, doncs, de debilitats humanes, de misèries, de que poden ser escriptors com podien haver estat carnissers o advocadesses, no?, per dir alguna cosa, vull dir que és l'excusa perquè té aquest vessant que els fa proper. Després d'haver-los treballat d'aquesta manera, et quedes en algun pecat en concret? Ah, ostres, sí, però jo, clar, sempre hi ha algun que el trobo rodó. A mi el de la gola m'agrada molt, trobo que ha quedat un... El pecat en si, no?, que comporta, doncs, aquesta incapacitat d'aguantar-te davant del menjar, que és molt primitiu, no? Trobo que, i el relat, a mi m'ha agradat com ha quedat, però el que m'agrada dels llibres de relats, d'algun altre que havia fet i d'aquest, és que parles amb la gent i gairebé cadascú li ha agradat un de diferent. Heu enviat el dossier una mica d'informació, i hi ha una frase que m'ha encantat, que diu: la literatura és, en definitiva, una riuada de supèrbia, de gola, d'ira, de peresa, de luxúria, d'enveja i d'avarícia. Mm-hmm. Deixem bé l'escriptura. Sí, en el sentit, clar, en el pròleg, que és una mica el que vol relligar i la diguéssim, una mica emmarcar la història, no?, perquè el lector, doncs, després, evidentment, cadascú es fa el seu el llibre, però el pròleg vol situar una mica i justificar una mica de l'obra, doncs, el que intento és fer com són dues pàgines molt d'anada i vinguda, en el sentit de dir, molts escriptors, està ple d'exemples en el món de la literatura, de gent això que ha sigut excessiva en tots els àmbits, amb les relacions amb les persones, amb les coses, que fàcilment ho pots associar, doncs, això, a l'avarícia o a la peresa o a la luxúria, però i al mateix temps, doncs, també moltes obres de la literatura són riuades, que les grans obres de la literatura mundial també acaben explotant les febleses humanes. De la literatura catalana, a qui quedaries? Ostres, tinc molts, la literatura catalana, molts, molts referents, vull dir, clar, com a contista o com a escriptor de relat curt, clar, acabem tots anant a parar a Pere Calders, que és, per mi, és el referent, i ara, doncs, bueno, que també el microrelat està tan de moda, per mi el Calders va ser un dels primers que va fer microrelat, els grans narradors, des de Quim Monzó fins a Sergi Pàmies, però em quedo amb sensació que han marcat molt poetes, per exemple, com el mateix Gabriel Ferreter o Vinyoli, narradors, Mercè Rodoreda, Josep Pla, evidentment... No saps dir-me un. No, a veure, a mi personalment, clar, cada etapa de la vida te'n marca un, jo crec, no? Jo potser recordo com... Clar, recordo Quim Monzó, quan era això, entre els 16 i els 20 anys, per dir alguna cosa, però recordo ser presa absoluta de Jesús Moncada. En paral·lel, doncs, estic escrivint molt microrelat, perquè, bueno, això de destilar amb 200 paraules una idea, també, m'agrada, però té la seva... No sé què és més difícil, de vegades, no? Hi ha qui diu que això, hi ha qui diu que... Sí, no sé si va ser... No em voldria equivocar amb la cita, perquè... Però que deia això, que l'escriptor vol fer poesia, i quan no se'n surt vol fer un relat curt, i quan tampoc se'n surt llavors fa novel·la. Com vulguem dir, no? Això cadascú... No sé si estaria d'acord, però sí que hi ha molta gent que defensa que un bon relat curt, clar, és un ritme que no pot decaure en cap moment, no pot sobrar ni una paraula, pràcticament, no, és a dir, no pots tenir alt i baixos com de vegades passen amb novel·les molt bones, i que hi ha moments en què, bueno, segurament es podria donar-li una volta més. Diuen que sempre l'escriptor deixa una part seua en els seus relats. Tu veus que estàs deixant part de la teua personalitat, de com ets, fins i tot de la teua vida, no?, més íntima, quan escrius? Sí, és evident, és impossible de separar-ho. Jo tinc la sensació de que en aquest ha sigut més,
doncs això pot ser vivències puntuals o persones que, a partir de les quals crees un personatge. Com que també en paral·lel vaig fent cosa més intimista, jo crec que allà aboco més, és una cosa que no està publicada, no sé algun dia què en farem, i en aquest cas, aquest, com que més això és un projecte d'aquells que dius m'hi poso i en 3 mesos tanques, crec que això va ser un projecte com molt rodó en el sentit de... I llavors tinc la sensació que potser en aquest és dels que, diguéssim, m'he deixat menys la meva intimitat.